L'emissora que t'escolta. Ràdio Tordera. 107.1 FM. Nova setmana des dels serveis informatius de Ràdio Tordera que parlem amb els regidors i regidores del nostre ajuntament. Avui compartim uns minuts amb el regidor Rafa Delgado titular, entre d'altres, de l'àrea de Seguretat, Protecció Civil, Ocupació, Via Pública, Mobilitat i Transports. Rafa, benvingut, bon dia. Hola, gràcies. Bé, eh, regidor, estem <coughs> a les portes o, o ja plenament en una situació meteorològica d'alerta que des de fa dies el servei meteorològic que comentava. Eh, aprofitant aquesta situació, i vostè com a regidor de Protecció Civil i Policia Local, m'agradaria preguntar-li quins són els dispositius habituals doncs, que es munten davant alertes meteorològiques com per exemple la que tenim a dia d'avui. Sí, doncs bé, són genèrics i estan establerts en els plans d'emergències que tenim. Precisament aquest matí hem activat en fase de prealerta per pluges intenses i vent. Ho hem comunicat al CECAT i l'activació d'aquests estats de prealerta o d'alerta van reglats i definits i en aquest cas és l'activació dels caps de grup que han d'actuar en diferents contingències que es puguin donar, l'activació dels voluntaris de protecció civil, el seguiment de totes les informacions que ens arribin de generalitat, la implementació de les mesures que se'ns demanin i, sobretot, estar molt, molt atents a qualsevol incidència que pugui sortir al municipi per actuar l'abans possible. Evidentment, per tant, és un dispositiu viu que, evidentment, davant de la situació, s'ha de modificar o, o dotar de de tota la infraestructura que es necessiti, no? Sí, evidentment, eh, en els últims temps ens enfrontem a uns fenòmens que són de molt difícil localització, és a dir, les alertes de caire meteorològic són genèriques però no sabem en quin municipi descarregarà, no és la informació que, que es pugui tenir de manera tan precisa perquè són més imprevisibles, més intensos, i, dissortadament, més freqüents. Llavors, el que fem és estar preparats per reaccionar o prendre les mesures en cada cas que, que siguin contingents i que estan establertes en els plans d'emergències. De, fan alguna recomanació a la ciutadania en casos d'aquests? Eh, suposo que fer cas doncs, a totes les recomanacions que, que es fan arribar des de Protecció Civil i, i sobretot, eh, que tinguin la mesura d'autoseguretat. Exactament. Hi ha qüestions que anirem informant, però en principi el que sí que demanem és prudència i sentit comú, sobretot eh, si la pluja és molt intensa o hi ha vent, evitar sortir a l'exterior i també evitar creuar rieres o passos d'aigua o assumir qualsevol conducta que el sentit comú ja et digui no toca fer-ho perquè implica uns riscos que no compensen en aquestes situacions. Amb en Rafa Delgado portem ja mesos parlant dels pressupostos participats, aquest procés participatiu que ja fa anys que s'impulsa al nostre municipi i que en Rafa doncs, és el coordinador, l'impulsor també d'aquest projecte. aquests dies explicàvem doncs, que es podien presentar propostes. Bé, preguntar-li com ha anat tot aquest període de, de presentació de propostes del pressupost. Doncs la veritat és que el balanç que fem és molt positiu, perquè hi han hagut moltes propostes, molt variades i de, i de totes les zones, i pràcticament, falta alguna, però en general hi ha hagut molta participació. Com a referència diré que a l'any 2019 van haver-hi 68 propostes, al 2020 van haver-hi 104 i aquest any hem arribat a les 130 propostes. Aquestes propostes ara les estan valorant els tècnics, i les que eh, es consideri segons els criteris de que s'ajusten al pressupost de la zona i que són viables tècnica i administrativament, seran les que sortiran a votació ara en el, proper, en el proper mes de desembre. Molt bé, sempre es parlava que hi havia poca participació, per tant, amb aquestes dades que vostè em comunica, mm. sembla que va incrementant la participació. Esperem que sí, és un bon referent que hagi crescut tant el nombre de propostes presentades i ara el que hem de treballar és, sobretot en la comunicació, i en facilitar tot el procediment de vot de tal manera que els ciutadans puguin manifestar la seva voluntat de què volen que es faci al seu barri o a la seva urbanització com, em comentava doncs, ara hi ha aquest procés de validació eh, i el període de votació encara s'ha de concretar. Sí, bueno, eh, vam prendre la decisió al Consell Veïnal eh, i podem de fer algun ajust per qüestions de, de temps i sobretot de donar més facilitats als ciutadans perquè puguin, puguin votar i puguin manifestar d'aquesta manera la seva voluntat. I per acabar pel, pel que fa a les propostes que, que han fet arribar, no sé si ens pot avançar eh, alguna cosa o està en la línia d'anteriors propostes que els hi feien arribar en aquests pressupostos. Sí, està en, en la línia, bàsicament, i això sí que és constant cada any, es tracta de millora sobre equipaments o equipaments nous, és a dir, o millora de parcs o mm, creació de nous equipaments que són una mancança o que són una necessitat o que són un desig o una il·lusió dels ciutadans d'una de, zona. També hi ha d'altres propostes que, sent doncs, molt valorables i molt positives, no entren dintre de l'àmbit de pressupostos participats i que hem de treballar des de la responsabilitat de govern de, de l'Ajuntament. La satisfacció és alta, no? Uh, vostè que, que té l'oportunitat de parlar amb aquestes associacions de veïns, el fet de tenir aquesta dotació econòmica cada any, que els permet, mm. doncs, també dirigir cap on es destinen, uh, la sensació és que hi ha satisfacció. Jo no sé si satisfacció sí que hi ha, sobretot en les persones que, que coneixen més i que participen més, que són les associacions de veïns, que són l'element principal, eh, a l'hora de mobilitzar, informar i gestionar tant les demandes ciutadanes com les informacions municipals, que són una mica els intermediaris i els representants de cada zona. Eh, el que sí que hi ha és que ara s'està invertint, des que va començar el procés de pressupostos participats, de manera constant, cada any i cada any s'estan fent millores que arriben directament als ciutadans i miren de donar resposta a les seves necessitats, però sobretot al seu desig de com volen que sigui el seu barri. Deixem de banda els pressupostos participats, però parlem mm. de pressupostos, perquè eh, sé que l'àrea d'Hisenda està preparant els pressupostos per l'any 20, 2022, des del seu parer, des del seu punt de vista, com han de ser aquests comptes de cara al proper any? O com seran? O si ens pot avançar com seran? O com seran? Doncs s'està treballant molt des de fa temps Eh, la intenció era presentar-los al ple pel mes de desembre. Va haver-hi tota la qüestió de la sentència del Constitucional sobre les plusvàlues que ens ha obligat a recalcular una mica, o sigui, però estaran el més aviat possible perquè tota la feina ja estava molt avançada. I com seran aquests pressupostos? Doncs seran rigorosos en el sentit de que siguin realistes, que siguin viables, com ha estat en, en el cas anterior de que, dels pressupostos i sobretot que donin servei i respostes a les necessitats del poble, que ens permetin mantenir i millorar els serveis, que ens permeti fer inversió i que ens permeti mantenir l'estructura municipal, precisament per donar els serveis que els ciutadans de Torderes mereixen, que mai mai seran prous perquè hi ha molts problemes i ha moltes necessitats, però sí que són pressupostos rigorosos, ferms i, sobretot, útils per al nostre poble. Mm -hmm. Dedicar el darrer pressupost va estar molt marcat per la glòria, per la Covid. No sé si destinen sempre alguns diners per al per que pugui passar en situacions com aquestes. Sí, eh, sempre destinem una reserva en el que es diu el fons de contingència, que és un fons de lliure disposició per disposar d'una partida per actuar en cas d'una necessitat immediata i imprevisible, que no, no pots tenir, òbviament, preparada, i aquest fons existeix per m poder fer aquestes despeses de manera urgent i per, per qüestions que van sortint al llarg de l'any i que esperem que, que no haguem d'utilitzar per qüestions com la que comentaves del Gloria o del Covid. Esperem que, que no. Uh, regidor, uh, m'agradaria parlar d'incivisme, n'hem parlat en darreres entrevistes, per, per exemple amb la regidora Bàrbara Vergés o el mateix alcalde, però amb vostè com a regidor de Seguretat també m'agradaria afegir el tema de les baratulades, perquè sembla mm. que en els darrers mesos s'han intensificat, o fins i tot aquesta presència de botellots entre cometes, que malgrat mm. Tordera potser no ha, ha sigut tan àlgi com altres pobles, però també n'hi ha hagut. De quina manera actua la, la policia local davant aquestes situacions que, que ens trobem? També? Sí, aquí no hem tingut el fenomen doncs, un nivell com s'ha agafat a, altres llocs ni per nombre de, de botellots o de festes d'aquest tipus, ni tampoc per la conflictivitat que ha generat el que fan els agents és quan tenen percepció o veuen que s'està produint o quan rebem una trucada d'avís, doncs es personen allà, realitzen les identificacions corresponents, les sancions que corresponen a l'activitat que, que estan veient i sobretot també es parla i s'explica de que hi ha una qüestió de que els drets de cadascú, la llibertat de lleure, de, de gaudir dels espais, no és només d'uns, sinó que és de tots. I el civisme és el que ens permet que ens beneficiem dels espais que tenim al nostre poble. Per tant, el tema de soroll, brutícia o molèsties als veïns és una prioritat contra la qual lluitem. També en algun lloc s'han pres actuacions des del punt de vista de via pública, de limitació de l'accés o de senyalització, de cara a limitar que puguin arribar vehicles a les zones de, on es produeix, però en tot cas sí que he de dir que policia municipal està actuant, que es produeixen no al nivell d'altres pobles, però sí que és cert que és una molèstia que perdorba la, la pau i la tranquil·litat dels veïns i que per nosaltres és una preocupació important i que per això actuem. Quina és la, la situació actual del cos de la policia aquí a Tordera? Doncs el cos de policia de Tordera, des de que jo em vaig fer càrrec de, de la regidoria, el que estem fent és consolidar la plantilla i formar-la. Uh -huh. És a dir, partíem d'una situació en la que la meitat dels agents eren interins, no havien passat per l'acadèmia, no tenien una formació professionalitzadora, no portaven arma, estem enviant agents ara a l'acadèmia, hem fet oposicions, que s'han incorporat 12 agents, Eh, ara hem fet una altra de quatre places més i eh, el que estem fent és enviar cada any agents a l'acadèmia, ara hem, han anat dos que ja, ja estan de servei, el proper gener aniran tres més i això ens permet consolidar la plantilla, donar-li una estructura més forta, però a més també una millora de la qualitat del servei i dels tipus de servei que, que podem fer. Actualment, quines, quines són les principals preocupacions que té el cos? Eh, sempre ens ve al cap, per exemple, les ocupacions, eh, aquest incivisme que, que parlàvem. No sé si hi ha alguna, algun delicte o alguna acció ciutadana que, que actualment vegi doncs, que, que ha proliferat a Tordera o que, que els hi porta doncs, feina. Home, el que més feina ens porta tenim d'una banda tot el que són eh, delinqüència lligada a plantacions, estupefaents, que aquí treballem en col·laboració amb Mossos d'Esquadra, perquè és una actuació d'un abast i d'un nivell en el qual nosaltres mm, és una preocupació amb, a la que dediquem molts esforços, que alguns es veuen i d'altres no, i ja dir, la col·laboració amb Mossos d'Esquadra en aquest sentit és, és molt important i bàsica. Després tenim el tema de les ocupacions, som un, un municipi en el que aquest fenomen, doncs, tots sabem que té una incidència important, però el que sí que vull destacar és el treball que fa la policia perquè les seves actuacions doncs, eviten molts, moltes ocupacions. No sempre s'aconsegueix, però el percentatge d'èxit és molt, molt alt i així ho reconeixen doncs, eh, quan vam tenir la Junta Local de Seguretat i vam donar les estadístiques, doncs Mossos d'Esquadra i les altres policies que van ser-hi presents van destacar que era un nivell d'intervenció i d'èxit d'evitar ocupacions molt alt. Després tenim l'incivisme i l'incivisme és una qüestió policial quan arriba a l'extrem en què podem actuar i després tenim algun, altres conflictivitats, que van lligades doncs, a qüestions que, que requereixen un, un treball més transversal, com per exemple maltracte o problemes eh, que han de tenir un abordatge des de diferents àmbits, perquè és un problema social, és un problema de nuclis familiars amb els quals hem d'actuar des del punt de vista de la protecció de les víctimes, d'evitar que es donin aquestes situacions, però en col·laboració amb d'altres serveis precisament per fer un enfoc i un treball conjunt i més ampli, perquè és un problema molt complex. Sí, li en parlarem més endavant d'això, perquè eh, precisament estan en aquesta setmana de la violència masclista. Però deixem preguntar-li dos, dos apunts. Eh, com sap, una de les figueres, figures més valorades en els darrers anys per a la policia i als ciutadans era aquesta policia de barri. Mm. Uh, com està doncs, aquest procés? Per què es torna a implementar? Doncs estem tornant a implementar-ho. Per què? Perquè es donava una circumstància. Els policies de, de barri que teníem de servei eren agents magnífics que ja portaven uns anys al, al cos de policia, que coneixien el barri, ho treballaven molt bé, però eren agents que no havien passat per l'acadèmia, que no portaven arma i, per tant, la seva acció estava limitada. Si es produïa un incident, la seva capacitat de reacció no era ni la que ells els hi agradaria, tant per la seva seguretat com per la seva capacitat de fer una identificació assumint un risc o d'intervenir en un cas de robatori. Ara, precisament, un dels agents que feia aquest servei ha acabat l'acadèmia, ac s'ha incorporat, enviem més i estem recuperant aquest servei que és tan important de cara a donar una presència directa sobre el territori en cada zona. I és un àrea que estem reforçant i que amb aquest procés que estem fent de professionalització i estabilització de la plantilla eh, pensem aconseguir aviat. I la gent també valorava, no sé si es fa, eh, per això li pregunto, el, aquests cursos d'educació viària. Hmm. Que, que hi havia doncs, molt bona acceptació, més a les escoles, i més ara que tenim també presència de patinets o altres mm. vehicles, doncs potser seria més, més necessari que mai es fan, o hi ha previsió de fer-ho? Sí, precisament en aquests dies estem preparant tot el material i tot el programa per l'abans possible fer-ho. Recordo que havia quedat interromput per circumstàncies que comentàvem, com la Covid, circumstàncies que mm, han dificultat tot tipus d'activitats i aquests programes que són importants no només pels pels pel, pel patinets, sinó perquè tots anem pel carrer i tant vianants com qui va en bicicleta, en patinet, doncs és molt important que conegui el que és la normativa, però sobretot les mesures bàsiques de convivència en la via pública. Regidor, avui, eh, com dèiem, aquesta setmana estem eh, commemorant el, el dia de la violència masclista en contra de la violència masclista. Vostè ja m'apuntava mm. una de les accions que, que du a terme la policia local. Eh, ara, fa poc, poques setmanes, va presentar aquesta nova regidoria d'igualtat que, sobretot, la regidora Toni Garcia ens va explicar que mm. és molt important eh, aquest treball transversal entre diverses regidories, com és, per exemple, això que comentava de, de seguretat... Eh, per les teves paraules, eh, hi ha molta feina a fer encara. Hi ha molta feina a fer i en diferents àmbits. Uns són normatius o de planificació, com per exemple el pla d'igualtat que hem d'elaborar eh, conjuntament entre aquesta regidoria i recursos humans. Hi ha molta tasca de conscienciació, d'educació i d'informació, que és una responsabilitat de tots, però que com a Ajuntament tenim no només l'obligació, sinó la voluntat i, i posar els recursos per poder liderar-ho i transmetre aquests valors a la nostra societat. Molt bé, a nivell de, de policia, em comentava doncs, aquestes actuacions que es fan doncs, de prevenció, eh, han notat un, un augment respecte als últims anys o amb dades d'actuacions en referència a violència eh, es manté? Eh, a la Junta Local de Seguretat eh, van presentar les estadístiques Mossos d'Esquadra va ser qui, qui, va fer tot el, conjuntament amb nosaltres aquest treball i la delinqüència a Tordera doncs, respecte, mirant una sèrie històrica perquè l'any passat no és eh, una referència per circumstàncies que ja hem comentat i en general la taxa de delictes de diferents delictes s'ha mantingut i fins i tot ha baixat en alguns casos. L'únic i que té una pujada destacable és precisament en l'àmbit de la violència de gènere i domèstica. Són factors que, que cada dia veiem a les notícies i són factors entre, davant dels quals, com hem dit, policia actua tant preventivament, quan hi ha ordres d'allunyament, etc., un, un treball de control i vigilància sobre incidents que es puguin donar en aquest casos, actuació davant d'un cas de violència, però que també estem treballant amb altres regidories, com el cas d'aquesta nova d'igualtat, de... sí. precisament perquè la igualtat és un concepte que es tradueix en el respecte hem de treballar en diferents àmbits i al respecte, en aquest cas és molt important, policia evidentment actua i sí que hem notat un increment, com ho destaquen les estadístiques. Molt bé, anem acabant perquè el temps va passant i, i el regidor de Gado té moltes eh, responsabilitats i m'agradaria parlar d'ocupació perquè sempre parlem de l'atur. Mm. I la veritat és que en els darrers mesos hem tingut tendència bastant positiva de, de baixada mm. d'atur. Ara l'últim mes em sembla que va pujar, però bé, portàvem ja molts mesos de, de baixada. Ha canviat alguna cosa? Eh, són optimistes des de la regidoria? Creuen que, que la tendència pot tornar a ser positiva en els propers mesos? Sempre s'analitzen tendències, no les dades d'un mes concret. Eh, optimistes, home, ho hem de ser perquè la tendència i les previsions així ho indiquen, però satisfets mai perquè Tordera és un municipi amb un índex d'atur molt alt, amb aturats de llarga durada i per això mai estarem satisfets mentre aquesta situació sigui així. Què estem fent dintre del que són atribucions municipals? Estem treballant molt activament en la formació. I la formació en cursos i en itineraris formatius adreçats cap a l'ocupació. Ara, per exemple, estem treballant en noves tecnologies, en àctic, en formació, en l'ús i l'adaptació al que és la nova societat digital, que són elements imprescindibles per accedir a moltes feines. Són un llenguatge digital que ja supera el fer servir o no l'ordinador, sinó omplir formularis per mòbil, fer gestions telemàtiques, que impliquen que si no el coneixes no tens aquest mateix nivell d'accés i, per tant, d'oportunitats. Una altra acció que hem fet és col·laboració amb entitats del tercer sector perquè ens portin la seva oferta de cursos, i mm, són cursos professionalitzadors uh -huh. que donen oportunitat d'accedir a treballs més qualificats, perquè aquesta és l'altra qüestió. Hi ha l'atur, però hi ha també eh, la incertesa en l'estabilitat laboral. Quan una persona no té una qualificació laboral, el nivell de tasques que pot assolir no estaran tan ben pagades com si està preparada i pot accedir a millors llocs de treball i més estables. Quina és la l'assistència en aquests cursos. No sé si estan contents de l'assistència, si tenen bona acceptació. Sí, la veritat és que, per exemple, els cursos d'àctic o de noves tecnologies, eh, en el sentit d'ofimàtica o, o alfabetització digital, eh, els tenim plens i hi ha molta demanda i per això continuem per aquest camí, perquè no és només que la gent ho vulgui fer, és que té una utilitat directa ja en el dia a dia, pel que comentava gestions telemàtiques. Ara, en aquest últim any, ha hagut un canvi en la relació dels ciutadans o dels treballadors, però no només amb les entitats públiques, sinó amb la gestió documental o en el que implica estar en una feina i haver de gestionar elements tècnics que, si no ho saps, no pots fer la feina. Es tracta de donar oportunitats, donar contingut per assolir una feina i que aquesta feina sigui de millor qualitat. Com, com deia, a nivell local sempre no es pot fer tot per generar ocupació, però sí que des de Tordera ara s'han doncs, intentat reactivar doncs, la zona de Camp Buscà, la zona de l'Aminador, per a la incorporació de noves empreses, que això també és la feina que ha de fer potser un ajuntament, no? intentar generar llocs de treball. No? Bueno, el que fa aquest govern, i penso que, que els governs municipals en general, és mirar de trobar les oportunitats econòmiques que vinguin empreses al nostre poble, que creïn llocs de treball de qualitat, que l'economia del poble tiri endavant, que creï aquests llocs i que els puguem omplir amb gent de Tordera perquè tenim gent de Tordera preparada per fer aquesta feina. També fem d'altres seccions, com per exemple, ja el pressupost anterior, i en aquest any s'amplia partides que l'any passat va ser d'uns 70.000 euros, aquest any tenim la previsió d'incrementar-ho molt per plans d'ocupació de cara a poder contractar a persones del municipi i fer la nostra contribució precisament a aquest estímul econòmic i laboral que tant necessitem. Rafa Delgado, ho deixem aquí. Moltes gràcies una, una vegada més per, per compartir aquests moments per parlar de, de Tordera de les seves regidories. Gràcies i fins una altra. Gràcies.